dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Són les 11, no sé si ho esteu veient al revés. Són les 11:54 de la nit. Per què estic gravant aquest vídeo? Doncs perquè d'aquí 5 minuts és el meu aniversari. Vale. Queden 30 segons. 5, 4, 3, 2... No puc cridar. Bueno, felicitats per mi. Un any més. Soc molt vieja, 16 anys. Aquesta és la introducció. Ens veiem demà pel matí. Bueno, avui pel matí. Així que, adéu. Esmorzar de cumpleañera. Si contem totes les tortites, tenim... Bueno, tinc 16 tortites. Outfit per anar a veure la meva àvia i que em feliciti. Està plovent, avui és dia de pluja, llavors ens portem paraigües. Mireu que ens han demanat el Max i jo. El Max és un matxa, no? Un té matxa. I això és com de caramel. Uau, yeah! Moltes felicitats et desitgem, Daniela. Moltes felicitats. Ué, bravo. Gràcies, Un petó. papes! Estem anant cap a l'esplai, que l'esplai serà de 4 a 7. Llavors, no sé si us gravaré, perquè, en teoria, no sé si puc gravar. A lo millor, a l'hora de berenar sí que us gravo una mica. I ja està. Vale, així que ara ens veiem. Ja hem acabat l'esplai, ara estem a Barcelona en un restaurant, a una hamburgueseria que es diu La Sagrada i res, així que el dia d'una molt bona manera. Per què fas tant el zoom? Podeu veure aquell quadre? És una mica raro. Ai. És una mica raro. Where is my hamburger? I'm gonna eat. I said no, baby. My hamburger. Oh no. Where is my hamburger? Mireu, la meva és de pistatxo. Aquesta es diu La Sagrada. Mireu. Uau. ¿Aquí hay más vino? Hola a tots i a totes, com esteu? Avui és diumenge, dia 15 de març. Ara me'n vaig a entrenar. A les 10 tinc entreno i estaré allà bastanta estona, crec. No sé, a lo millor acabo a les 12:30 o alguna cosa així. I després tinc dinar familiar i després doncs me'n vaig amb les meves amigues al Salting. Tinc moltes ganes d'anar al Salting, és que fa molt de temps que no vaig i tinc moltes ganes. Llavors anireu veient com va passant el dia. Hola, com esteu? Estic fent les sèries. M'he muerto en la primera sèrie i em queda una altra, que és com un test de 8 minuts que haig d'anar a tope. I, oh my god. Ara estic fent la pausa i quan vingui el míster fem l'altra. Ara li haig d'ensenyar al meu entrenador, el Joan, com es grava i a veure si pot gravar aquesta sèrie, vale? Ayer hizo una. Bien. ¡Ara! ¡No! ¡Saluda! ¡Chicos, saluda!
Es diu high jump, ¿vale? Prohibido escalar paredes, ¿vale? Ahora. No funciona. Mira. Es que vaya ideas. Diga unas palabras de luchadora. Voy a reventarla. Voy a reventarla. ¿Algo que decir? 3, 2, 1. Saludeu. Felicitats. Foco! Saludeu. Está Goyo en primer plano. Perdona, Lucía. Hola. No me salgas en el vídeo, Què estàs fent? Perquè sé que a la Daniela això li fa il·lusió, perquè fa com 2 anys vaig veure un compartit seu i me'l vaig recordar. Que té l'altra luz. 61. Molt bé, la Daniela acaba de soplar, espantar, espalmar. ¿Qué pasa, Daniela? No sé cómo cortarlo. ¿Qué sientes, Daniela? Muy mal, no sé cortar, mira, es el pastel. Mira, no tengo que saber. Daniela aprende a cortar. ¿Qué has visto, Daniela? No me lo puedo creer. Solo lleva por uno. Oye, son muchos regalos, muchas gracias. Bien grapadito para que no lo puedas sacar. Mira, culturalista, Pero, ¿qué es así? Me saca. No se quita así. Verás, tío. No! T'estimo mil. Per sempre. Oh! M'encanta! Bueno, ahora es la caja de San Valentín. Para ver. ¡Ay, no! El regalo también es Ay, no puc. No veo.
be comfy. O sea, ¿qué posa? American Socks. Ah, vale. Wow. Això ho posaré demà. Pero te van a ir grandes. Gràcia que t'arribi per aquí. No, pero de de ancho. rec. Pero que se Wow. te va a mojar, dale. Oh. Sí, Ay, es una de la maña, ¿no? Sí, es una de la mano. ¿Y qué será? ¿Y qué será? El de la Joana. El de la Joana. ¿Y qué será? ¿Y qué será? ¡Ay, qué bonito! ¡Ay, qué bonito! ¡Una pulsera! ¡Una pulsera! És en col·laboració amb la Inés i la Berta, Amb mi? Han triat coses les meves germanes, han triat coses. En sèrio? Jo només he triat una cosa. Que bon. Venga, venga, ponte pa allá. ¡De la braceta! ¿Y qué será? ¿Y qué será? ¿Y qué? ¡Qué bonito! ¡Y qué bonito! ¡Y que lo abra! ¡Y que lo abra! ¿Y qué será? ¿Y qué será? ¡Nos hagan un chichón! ¿Y qué? ¡Unos pichones! Decir adiós. Bueno, no sé si això és un com se llama? Acudiment. Acomiadament. Però... Acomiadament! Acudiem! Però doneu-li like, doneu-li subscriure-se a la campaneta, subscriure-us, comenteu moltes coses i no us oblideu de dutxar-vos. Baila. Que se lo ponga, que se lo ponga.